Mires el teu bany i penses: això necessita un canvi. Vas a Bauhaus. Vull un mirall. T'assessoren. Vinga, canvio el moble també. En vols més? És que mira quins preus. I sense moure un dit, fet. Bany reformat. Reforma la teva casa amb Bauhaus. Imagina, crea, sorprèn-te. Bauhaus. Bona nit i benvinguts a l'entrevista de Televisió de Girona. Aquest mateix diumenge arrenca una altra edició del torneig internacional femení de tennis de la Bisbal d'Empordà, que ja s'ha convertit en un dels més importants de tot l'estat. Volem parlar-ne de les novetats que porta aquesta nova edició i per fer-ho tenim amb nosaltres dos dels organitzadors, a Xavier Ponsatí, que és president del Club Esportiu de la Bisbal, i a Marta Sánchez, que és la directora d'aquest Open Internacional Femení de la Bisbal. Benvinguts, primer de tot. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Una de les primeres novetats que m'agradaria comentar d'aquesta nova edició és el canvi de dates, no? Un torneig que sempre es solia fer als voltants del maig, aquest any s'ha avançat i comença aquest diumenge 31 de març. Per què s'ha fet això? Bueno, bàsicament, després de viure l'experiència de l'any passat, de la segona setmana de juny, de fer-ho la mateixa setmana al Roland Garros, vàrem veure que competir amb el Roland Garros és complicat perquè és l'última setmana de terra i allà hi van totes les jugadores del món, pràcticament, que estan en forma, van a jugar al Roland Garros. Llavors nosaltres ens va afectar una mica pel fet de que no vàrem tenir les jugadores que esperàvem, doncs, segons pel seu rànquing. Per tant, vàrem fer una reunió al final del torneig i vàrem decidir conjuntament amb la Marta i tot el grup organitzador de demanar un canvi de data per a veure si podíem aconseguir que poguessin venir jugadores, més jugadores, top 100 del món. Val? I així es va ser. Al final ens varen confirmar la 8 al desembre que podíem fer el canvi de data. Ens varen donar aquesta data, que bàsicament és la primera de terra del circuit, per tant hem passat de l'última a la primera de terra, i que només coincideix amb uns tornejos que hi ha als Estats Units i a Bogotà, a Charleston i a Bogotà, i per tant ens va semblar, doncs, bueno, que podríem tenir, tal com us explicarem, si cas, més endavant, les jugadores, 4 o 5 jugadores per sota del top 100, que és una mica el que nosaltres podem aspirar fent un 8 a 125 d'aquest nivell. De fet, una de les confirmades és Marina Bassols, la tenista blanenca. No sé si podem avançar a hores d'ara algun altre nom. Bueno, podem avançar que competirà també aquest any la Rebeca Massarova, que està a top 100, també és una jugadora espanyola, i també tenim aquestes 5 top 100, que no és definitiu del tot, però quasi sí, ja podem dir que estan registrades, diguem, i que estan a l'hotel, no? I bueno, la belga Grete Minen, que són, aquesta noia està a 70 poc, la Susan Bay, Ocean Dodin, Harriet Dan, bueno, 4 estrangeres, i la quinta cap de sèrie seria la Rebeca Massarova, que està a 96 del món. També podem confirmar que una de les jugadores invitades, és a dir, que entra per wildcard, és la Andrea Carlé, que va ser semifinalista l'any passat i bueno, ens ha demanat aquesta invitació, no s'havia apuntat i està posada ara al CNU. I bé, de moment aquestes són algunes de les jugadores que tindrem. Sí. Bueno, de fet, si es confirma això, no? Perquè sempre hem de ser molt, molt, molt modestos en aquest sentit, perquè les jugadores es poden desapuntar fins just el dia abans del sorteig o el mateix dia del sorteig. Realment, doncs, estem molt contents, doncs, de poder haver aconseguit aquestes 5 jugadores top 100, no? I, a més, també m'agradaria explicar que no només juguen bé les top 100, sinó que el tennis femení, com tots els aficionats saben, és un esport que la 150 pot guanyar a la 70 o inclús la 180. Mm. Per tant, estem parlant que el quadre es tancarà segurament sobre entre la 150, la majoria seran dintre de les 150 primeres del món. Per tant, el que sí tenim assegurat és un gran nivell de tennis, perquè efectivament juguen i se'ls ha de veure jugar a la pista precisament perquè juguen superbé. La veritat és que sí, el torneig de la Bisbal sempre promet espectacle i a més aquest any incorpora una altra novetat, en aquest cas tecnològica, i és que no hi haurà jutges de línia. Què passa aquí? Què és el que hi haurà? Bueno, la veritat és que nosaltres des dels primers anys estem doncs molt, molt relacionats amb l'empresa Foxten, vale? L'empresa Foxten és una mica, doncs, l'empresa
que també durant tots aquests anys l'hem tingut en el campionat i que és la que analitza les boles en cas de dubte si entren o no entren o no toquen les línies, no? I per tant és una tecnologia que es basa en una sèrie de càmeres, en 40 càmeres que es col·loquen a la pista de tennis i amb uns raigs infrarojos doncs, es posen en moviment de forma automàtica, perquè així d'aquesta manera, quan una jugadora té un dubte si la bola ha entrat o no ha entrat, demana el que es diu un challenger, no? I demana una revisió de la bola. Llavors, com que demana la revisió, s'atura el partit i els tècnics el que fan és buscar la bola en aquell precís moment que fa el bot i llavors és quan diagnostiquen per la foto, no la previsió de bot, sinó la foto real, val? I llavors doncs, això és el que diu si ha entrat o no ha entrat. Llavors, fins ara hi havia aquest sistema, però això ha evolucionat una mica més. I per tant, podem dir que estem supercontents perquè aquesta primícia que hi haurà a la Bisbal és que serà el primer torneig oficial sobre terra batuda, vale, del món, que els jutges de línia deixaran d'assistir a la pista i tot ho farà aquesta nova tecnologia que també és entra dintre doncs, de la intel·ligència artificial i que, a més, la mateixa tecnologia el que fa és cantar la bola, canta l'out. Per tant, hem tingut que doncs fer una sèrie de modificacions en tot el sistema d'àudio del jutge de cadira, vale? Connectat amb la tecnologia FoxTen, i bàsicament és això, és dir, a la pista hi haurà les dues jugadores i el jutge de cadira. Per tant, tot l'altre que passi a la pista doncs, ho decidirà doncs, la tecnologia FoxTen, i precisament com que no pot ser que una pista estigui d'aquesta manera i l'altra no, com que juguem tot el torneig en dues pistes, precisament també serà el primer any que disposarem d'aquesta tecnologia totes les dues pistes oficials que se juga el torneig. O sigui que això és un fet importantíssim per nosaltres, també per l'empresa FoxTen, i d'aquí volia donar les gràcies al seu director general, el senyor Xavier Simón, no? Que sempre ha volgut fer totes les proves tecnològiques en el nostre club. Ja li varen donar la certificació de poder utilitzar aquest sistema, el primer sistema, a les nostres pistes fa uns quants anys que va obtenir la certificació, i aquest any doncs, també ha volgut escollir un club com el nostre, no? Per poder fer precisament l'estrena oficial i mundial d'aquest sistema sense àrbits. Sens dubte, és una aposta pionera i malgrat que no hi haurà jutges de línia en aquest cas a la pista, sí que hi haurà jutges de cadira, hi haurà com sempre tot un engranatge que és el que mou aquest torneig de la Bisbal, perquè fa falta realment molta gent per fer-ho funcionar, no? Molta gent, hem passat les vam comptar un per un a tots i sí, són molt de gent. Des del principi ha sigut un torneig fet amb la gent del club, no? amb voluntaris, amb moltes ganes, i ara pues, ja fent aquest tipus de tornejos és que som més o menys uns 50 interns, diguéssim, i de persones externes. Hem de treure alguns jutges de línia, que encara en tenim 7, perquè ens en fan tenir 7 per si fallés alguna cosa, això t'obliga també a la UITA. Però estem comptant més o menys uns 40 i pico externs que també estan presents en el torneig. Sí, i llavors també, com és cada any, que també és un altre requeriment, tenim tots els recull pilotes, tots els nens i nenes que ens ajuden més, per tant, tot això movem més de 130-140 persones durant tot l'any, i sobretot aquesta setmana, que ja aquesta setmana ja ha començat, perquè ahir ja varen començar tot el muntatge de tot el tema electrònic i les grades, tot això ja està tot més o menys s'està muntant i acabant de muntar. Per tant, sí que la veritat és un esdeveniment que, bueno, que val el que val, no? Però també el remenament important d'infraestructura doncs, necessària per poder complir tots els requeriments que te demana la UITA Tour. Un dels valors que a més es vol potenciar aquest any és la sostenibilitat. Com es farà això? Bueno, nosaltres com a club, no? Ja som un club sostenible, val? Perquè sempre ha sigut una prioritat de la junta directiva que el club doncs, tinguéssim plaques solars, per dir-ho d'alguna manera, i tinguéssim una energia que seria biomassa, no? En comptes d'altres tipus d'energia. No? Això ja fa uns anys que ho estem treballant, i la veritat és que, tal com s'ha vist després del Covid, doncs, tot el tema d'energia doncs, també ens hem estalviat
un pressupost important si haguéssim tingut gas o si haguéssim tingut doncs, un altre tipus d'energia. No? Per tant, nosaltres això de la sostenibilitat ja sempre hi hem estat d'acord i a favor i a més hi hem invertit perquè el club fos sostenible. Llavors doncs, bueno, ens vàrem posar en contacte amb l'empresa Buró Veritas, no? Que és la que dona precisament les certificacions tant del club, que encara no la tenim, però sí que tenim l'event aquest en portes, no? Que no solament és el campionat UITA internacional, sinó que també a la setmana següent, el dimarts, dia 9, també organitzem les setenes o cinquenes jornades de tennis inclusiu, no? Uh-huh. Doncs aquests dos events, vale, també després de passar tota una sèrie d'enquestes i una sèrie d'entrevistes i una sèrie de requeriments que també ens ha demanat aquesta empresa, doncs si tot va bé, perquè això s'ha fet aquestes darreres setmanes, doncs estem en procés d'aconseguir doncs, el certificat d'aquesta doncs, empresa, no? Com a event sostenible. Vale? Llavors aquest certificat, si tot va bé, que en principi tot sembla que està molt ben encarrilat, ens el donaran precisament conjuntament a la final, el dia de la final, vindrà un responsable d'aquesta empresa per certificar doncs, que nosaltres, aquest event i l'altre, són dos events de sostenibles. No? Lo qual, doncs, bueno, en els temps que estem, amb tot el tema del canvi climàtic, etc, etc, doncs això és una decisió directa, no? Des d'un club petit, sense ànim de lucre, vale? I un club totalment esportiu i a més en un entorn de la natura, perquè estem a les afores de la Bisbal, per tant, el tema de salut, esport, natura i sostenibilitat són quatre conceptes que els tenim molt i molt clars i que els volem doncs, precisament prioritzar en tot el que fem a partir d'ara. Comentaves fa un moment que ja ha començat el muntatge d'aquesta graderia, també com més habitual hi haurà servei de bar i de restaurant i l'entrada, un cop més, serà lliure per tothom, suposo que per acostar a com més gent millor que puguin venir a aquest torneig. No sé si calculeu, si teniu una idea de quanta gent pot arribar a venir. Bueno. Bueno, la veritat és que com que no tenim entrades, no sabem la gent que ve, però sí que podem dir que cada any ve més gent. A la final normalment venen més d'un miler de persones, 1.200, 1.300, entre els que estan assentats, els que estan al bar, els que estan drets. Ens ve molta gent per la final i les semifinals. I també el que hem notat durant aquests últims anys és que cada vegada ve més gent de fora, ve gent de tot Catalunya, i això també ens esperona, doncs ens dona molts ànims, no? Per fer aquest campionat. No? És a dir, tots els amants del tennis saben que tenen doncs una cita amb el tennis femení a la Bisbal i per tant, doncs, bueno, nosaltres podem dir que 300, 400, 500 persones durant tot el dia, perquè hem de dir que els partits comencen sobre les 11 del matí i acaben sobre les 7 de la tarda. Per tant, allà, a part de poder esmorzar, dinar i sopar, pots veure partits al dematí, al migdia i a la tarda, no? Sobretot els quatre primers dies, que és quan hi ha més partits del torneig entre els senzills, els individuals i els dobles, no? Per tant, doncs, bueno, aquest és un tema. I el tema que deies tu d'entrada gratuïta, creiem que estem en un nivell i un target de campionat, tot i que és un dels 50 campionats més importants del món, val? Perquè així ho és i ho hem d'explicar-ho així, doncs ens sembla que, bueno, que cobrar un preu d'entrada per llavors fer moltes invitacions i tal, bueno, no ens ha quadrat mai i pensem que també tenim un altre objectiu, que és difondre el que és l'esport tennis femení, l'esport femení en general, i jo penso que quantes menys barreres d'entrada, com seria pagar una entrada, és positiu per tothom, perquè així és un pot venir un ratet, marxa, torna a venir, i per tant no estem allà controlant qui entra i qui no entra. No? Però bueno, nosaltres altres anys hem fet més o menys, a vegades hem fet sortejos per saber, i jo penso que tranquil·lament 4 o 5 mil persones passen durant la setmana en el torneig. Comentaves fa un moment un dels 50 tornejos més importants del món, un dels 5 més importants de l'Estat i que es faci a la Bisbal d'Empordà, una població amb 11.000 habitants, petita, que situa d'alguna manera en el mapa del tennis femení, que suposa organitzar també, entenc que amb el que costa, organitzar un esdeveniment d'aquestes característiques en un poble. Bueno, això, la primera frase seria que som molt tossuts, no? Som molt tossuts i gràcies a aquesta tossuderia i sobretot a la dedicació d'unes quantes persones que s'hi dediquen tot l'any a arribar al moment que estem ara, no?
hi ha altres que es van incorporant i llavors durant la setmana ja hem dit els que érem, no? Doncs hem anat aconseguint, sobretot gràcies a l'ajut de les institucions, val? Unes més que altres, però gràcies a l'ajut de totes les institucions i de les federacions, tant la catalana com l'espanyola, vale? I també per l'altre costat tots els patrocinadors comercials. Nosaltres aquest campionat, si no tinguéssim aquests diners, no el podríem fer, val? Perquè la primera idea de fa 8 anys quan varen començar era que aquest campionat tenia que ser totalment doncs, sostenible econòmicament, i mai millor dit aquesta paraula, no? Per tant, nosaltres intentem quadrar els ingressos amb els pagaments, en aquest sentit. Aquest any hem tingut que fer una reducció important d'algunes coses que es feien de costos, bàsicament, perquè precisament també ens ha fallat una part dels ingressos, no? I per tant, doncs, bueno, nosaltres pensem doncs, que aquest any, amb aquests números que farem, doncs, haurem aconseguit equilibrar el pressupost, no? I bueno, però sí que s'ha de dir que cada dia costa més aconseguir patrocinis per esport femení, en concret amb tennis, no? Fora que hi han unes poques empreses que ho tenen clar i que ens ajuden, com pot ser el Gironès, per exemple, que ens ha ajudat des del primer any i cada any han estat allà i cada any han incrementat doncs, la seva aportació, no? I també alguna altra entitat d'institució també ha fet el mateix, no? Però no tothom fa el mateix, no? Per tant, ens trobem amb aquest esforç de tot un any, no? Per a l'últim moment tingué que fer una reducció de costos per poder quadrar aquest pressupost. Mantenir una competició així no és fàcil, però en els últims 8 tornejos hem vist aquest creixement. Té capacitat per créixer més el torneig? Bueno, la Marta diria que sí, no? Perquè ens agradaria molt que poguessin venir jugadores d'un rànquing doncs, inferior al 50, no? I venir jugadores entre la 30 i fins a la 70, no? Això seria superinteressant, no? De fet, els veiem per la televisió, moltes d'aquestes, no? Però bueno, el que sí volem deixar clar és que el que nosaltres hem intentat fer és consolidar aquest torneig. Per què? Perquè quan comencem a parlar d'un 8 a 250, o de, ja no dic d'un 8 a 500, o d'un Master 1000, com el que fan a Madrid, és impossible. És impossible perquè el salt que hi ha de pressupost, val, és com pràcticament 10 vegades més del pressupost que tenim aquest any. Per tant, recollir 10 vegades més de l'esforç que ens costa recollir el que hem recollit fins avui, és pràcticament impossible. Ens tindria que tocar la loteria o trobar un patrocinador que realment doncs, posés una quantitat molt important de diners a sobre la taula per poder fer un creixement d'aquest torneig. Doncs Xavier Ponsatí i Marta Sánchez, gràcies per ser avui aquí i presentar-nos les novetats d'aquest torneig internacional femení i esperem que vagi molt bé. Val, moltes gràcies. I volia acabar només convidant a tots els espectadors i a tota la gent que a través de les xarxes pugui escoltar o pugui visionar aquesta entrevista que ens has fet, perquè ens encantaria i tenim les portes ben obertes perquè puguin passar, encara que fos un sol dia, a venir a la Bisbal, en el Club Esportiu, Club de Tenis La Bisbal, que vinguin, que disfrutin de bon tenis, que es quedin a dinar, que es quedin a sopar. Aquest any farem sopars doncs, també per fer més ambient durant aquella setmana. Ojalà ens acompanyi el bon temps, però sí d'aquí una invitació ben oberta i sincera a tothom que pugui venir doncs, a veure el nostre club i sobretot aquest campionat. Queda tothom convidat, doncs. Gràcies per ser gràcies avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Doncs ja ho han sentit, si tenen l'oportunitat, no dubtin acostar-se a la Bisbal a partir d'aquest diumenge i durant tota la setmana que ve per gaudir d'aquest torneig de tennis femení. I si no poden fer-ho, també tenen l'opció de seguir dos partits de quarts de final del divendres, les dues semifinals del dissabte i la final individual de diumenge, que es retransmetran en directe per Televisió de Girona i, si no, també per la xarxa Més. Nosaltres tornem demà amb més entrevistes. Bona nit.